La neutralitat espanyola durant la Primera Guerra Mundial va permetre un creixement considerable de les exportacions. La guerra va reduir la capacitat productiva dels països bel·ligerants i Espanya es va convertir en subministradora de productes essencialment industrials. Entre el 1914 i el 1918, Espanya va exportar grans quantitats de productes tèxtils de llana i cotó, metalls, productes manufacturats, cuirs i calçats, etc. En canvi, hi va haver un gran descens d'algunes exportacions agrícoles tradicionals, com ara la taronja, i també d'alguns minerals a causa de les dificultats que hi havia en el transport. Les importacions es van reduir molt. El 1917 el volum va ser la meitat que el 1913. No obstant això, el cost es va mantenir estable a causa de l'encariment internacional dels preus provocats per la guerra. Els sectors més beneficiats van ser la siderúrgia basca, la mineria asturiana i les indústries tèxtils i metal·lúrgiques de Catalunya, que van aconseguir grans beneficis. L'augment de l'exportació va fer pujar els preus interiors. Aquest augment no va anar paral·lel a l'increment dels salaris. Al final de la guerra i la caiguda de la demanda exterior van posar fi a la situació d'eufòria econòmica i van provocar una forta crisi que va començar el 1919 i es va allargar fins al 1924. El descens de la demanda exterior interior va generar una greu crisi que va provocar tancament d'empreses i l'augment de la conflictivitat social. Aquí tenim una taula de les exportacions espanyoles a França, des del 1913 fins al 1920. Com podem veure, durant la Gran Guerra, el cotó era el més gran. Aquesta altra taula ens parla de l'increment dels preus a Barcelona durant la Gran Guerra. Com podem veure, el percentatge d'increment és notòriament més gran en la benzina, les patates i l'arròs. Al 1923, a Espanya, la situació econòmica continuava influïda per la crisi que va començar al final de la Primera Guerra Mundial. Tanmateix, ràpidament la conjuntura econòmica internacional va canviar i es van viure els feliços anys 20, per la qual cosa, fins al 1929, la dictadura va aparèixer com una etapa de prosperitat econòmica, d'expansió industrial i d'estabilitat i d'augment de l'ocupació. Per reactivar l'economia, es va seguir una política nacionalista i de dirigisme estatal. La política intervencionista també es va plasmar en la concessió de grans monopolis estatals, com el de la venda de tabac a Tabacalera Espanyola o els telèfons de la Companyia Telefònica Nacional d'Espanya, alhora que atorgava l'exclusivitat d'importar, refinar, distribuir i vendre petroli a Camsa. Aquesta política va comportar un augment de les despeses de l'Estat que, no anant acompanyades d'una reforma fiscal que pugés els ingressos, van fer créixer el dèficit pressupostari. A més, la dictadura no va abordar els greus problemes del camp, com era la necessària reforma agrària i la modificació de l'estructura de la propietat rural. Aquí veiem un esquema de la intervenció de l'Estat a Espanya. Les obres públiques i la millora de les infraestructures. Es va posar en marxa la Confederació de l'Ebre, 70.000 noves hectàrees de regadiu i millora de 100.000 més. El 1926 es va crear el Patronat del Circuit Nacional d'Afers Espacials. Es van construir 9.455 quilòmetres de carreteres i es van millorar les que ja hi havia. Es va incrementar el nombre d'automòbils, el 1922 se'n van matricular 11.000 i el 1929 37.000. Es van invertir 1.300 milions de pessetes a renovar el material ferroviari. Es van electrificar línies de ferrocarril i es va estendre l'electricitat a àrees rurals. Es van potenciar i celebrar exposicions internacionals. A Barcelona el 1929 i a Sevilla el 1930, com a aparador de les cites econòmiques del país. Increment del deute públic i del dèficit. El finançament de la despesa pública no es fa amb un increment fort progressiu de la imposició. En el terreny de la reforma tributària, el fracàs de la dictadura és pràcticament total.